Benvinguts a tots i a totes a la setena jornada del partit de la setmana en la segona fase de la Lliga regular del CEP. Avui estem aquí a la pista de l'Aula Escola per veure disputar un partit de bàsquet prealaví, on veurem la mateixa Aula Escola contra el Col·legi Pia Sant Miquel. Podrem veure un partit molt disputat, ja que així ara mateix està la classificació del grup 2 de bàsquet prealaví, on si l'Escola Pia Sant Miquel guanya a l'Aula Escola serà el nou líder d'aquest grup 2 del grup de prealaví de bàsquet. A mi el partit m'ha semblat un molt bon partit perquè també teníem molt bones contrincants i per a l'equip en algunes coses hem fallat i altres coses hem pogut rectificar i a mi ha sigut un partit molt emocionant i m'he sentit molt bé. Doncs a mi el partit m'ha semblat bastant agradable. Les nostres rivals han jugat molt bé, nosaltres també, i m'ha semblat que tot ha estat correcte. Ens ha faltat una miqueta el rebot i els passes que ens quedaven curts. Alguns passes sí que els fem bé. També és veritat que les canastes avui ens han fallat una miqueta, però normalment ens surt bastant bé.